Em dic Mònica Porta, soc artista resident a l'Espai d'Arts de Roca Humbert i el projecte que estic desenvolupant es titula Arribat l'ajuda per a Florence Owens Thompson. El punt de partida és la famosa fotografia de Dorothea Lange, la mare migrant, i la resta d'imatges que va fer de tota una família que es trobava en una situació de pobresa durant la Gran Depressió. Aquesta imatge i les altres presenten tota una sèrie de dilemes ètics en els que vull aprofundir mitjançant aquest projecte. A partir d'aquí he treballat amb diverses estratègies. La primera seria aïllar alguns dels elements que apareixen en aquestes fotografies per ressignificar-los o fins i tot per explicar que no calia mostrar aquestes persones perquè puguem entendre quina era la seva situació. Un d'aquests objectes és un plat buit. Amb aquest plat he fet com una mena d'exercici simbòlic, de màgia, en el que faig ofrenes a aquestes persones. També he treballat amb els textos, perquè fer una imatge de vegades és molt ràpid i substituir-la per un text ens obliga a fer una reflexió. Així que descric el que es veu a les imatges i també estic treballant en una mena de textos ficticis sobre el que podria haver passat o les converses que la Dorothea Lange podria haver tingut.